Hola a tothom, som en Hola. Jaume Garrós i en Jordi Casas, aquí a Conscientia, Olius, al Solsonès, el motiu de que, doncs, Conscientia aquest any fa 5 anys, vale? Cinquè aniversari. Il·lustre. Exacte, i aquest és el motiu doncs, de que fem també aquest vídeo una mica recordant-ho, no? I explicant-ho. I englobant-ho en el mil·lenari de la casa. Exacte, i aquest any també Els 10 segles del... la Casa del Cerc fa 1000 anys i Conscientia en fa 5, per tant, doncs, sempre és motiu d'alegria, no? I de celebració. Conscientia neix el 2019, Sí, d'una il·luminació, no? Sí, podríem dir-ne així. Estaves aquí segant l'era i jo estava a Barcelona llegint el Curso Milagros, era un diumenge de Pasqua, sí. I em vas trucar i se m'ha acudit com donar sentit o què podem fer en aquest cobert, que és la cort on estem ara. És a dir, es podria arreglar per fer, vas dir, això que fas tu. Que jo, en aquell moment jo estava començant el tema d'acompanyaments amb Viure una emoció i una miqueta, el tarot em sembla que no havia begut encara, però i algú em va dir sí, i bueno, a partir d'aquí ens vam posar mans a l'obra. Exacte, és quan s'arregla aquesta corda aquí, que havia estat abans una corda bestiar i ara doncs, la vam adequar, no? Per poder-hi fer doncs, aquestes activitats. Vam també demanar la creació d'un logo, no? Que és aquest que heu vist per les xarxes i que tenim per tot arreu, no? Que és... És la flor del saüc, un saüc que mentre estava netejant va aparèixer una galleda rovellada amb un pal amb 4 branques, amb fulles seques, i la Mercè, la germana, va dir, això és un saüc. Dic, doncs el vam transplantar, va revifar, i com a símbol de renovació, doncs la seva flor, així estilitzada, no? El pentagrama, i amb el centre de conscient al centre, i conscientia en llatí, no? Perquè és anar a l'origen, no? del que som. Aquest logo ens el va fer la Joana de Mestre, ens va fer el disseny, i una amiga, la Flor, doncs, que sap bordar... La Flor, exacte, la Flor va fer la flor. La Flor va fer la flor, a qui li agraïm doncs, aquest brodat tan xulo del logo. Vale? Doncs això, als inicis el que volíem era tenir aquestes, fruit de la nostra transformació i creixement, no? Doncs aportar eines doncs, per a aquesta presa de consciència. Sí. Als inicis, doncs... Sí, al principi vaig començar jo fent... Aquí, sobretot, el primer que es va fer aquí va ser una xerrada de tarot i gegants, el 2020, al setembre del 2020, en què aquell any no va haver-hi festa major, i van veure ballar els gegants aquí, i en el qual jo amb les cartes de tarot doncs, donava sentit o explicava el sentit simbòlic que hi havia més enllà d'un simple ball de gegants. Ella va ser l'arrencada. Van seguir aquí, doncs, amb ell que vam fer tallers i cursos de tarot. Va venir després l'astrologia, sobretot a fora, aquí a l'Era, sota la Figuera, no? En què la gent del Molí del Pont ens feia un catering, venien aquí, ens muntaven un catering i sopàvem sota les estrelles i parlaven del planeta que després amb el telescopi podríem veure a l'Era, i després comentàvem el simbolisme d'aquest planeta, què significava, i on cadascuna de les persones que venien a sopar ho tenien a la seva carta astral. I després va venir el Curso Milagros, començar a parlar de temes de consciència, d'unitat, i aquí és on jo em vaig estrenar a fer xerrades davant del públic. Després ja et vas enganxar també a sortir a càmera, i ja estaves més en logística. Sí. Després doncs, també la part meva va anar més evolucionada cap a que és la part energètica, no? Amb el Reiki. També temes d'escolta activa, jo crec que és molt important en aquest món el no judici, el saber escoltar, no? I doncs una mica adequar tot aquest espai de tranquil·litat que tenim aquí per poder doncs, prendre aquesta consciència, no? Després, el 2022, no? Els nostres camins es van separar a nivell personal, a nivell de parella i a nivell de projecte. Tu has seguit evolucionant i creixent. Jo ja establert ja només a Barcelona, doncs he seguit amb tarot, astrologia, millorant o ampliant coneixements. Ara hi ha un mètode que es diu mètode Huber, que és suís, d'un psicòleg, d'un astrònom que volia desacreditar l'astrologia i va crear un mètode astrològic pel segle XXI en el que es dona molta importància al que és la consciència de la persona, com experimenta la seva carta. No tant què em passarà, sinó realment de manera introspectiva, i és com un clic de dir, doncs, encara es pot anar més
mirant els planetes que estan tan lluny, realment pots entrar en el teu interior. I ho combines també amb curs de miracles? Sí, bueno, és que de fet el curs de miracles, consciència d'unitat, inversió de pensament, és que és la base de tot. És el que dona sentit al que estic fent, no? De fet, una de les coses que jo crec que hem de tenir molt presents i que Consciència sempre ha potenciat, no? O ha intentat explicar, és aquest origen únic que tenim, no? Aquesta font, aquest Déu, i la nostra essència, i a partir d'aquí trobar la forma, el mecanisme, l'eina... Al final les eines, el tarot, astrologia, el reiki que fas tu, qualsevol altra cosa que tothom faci, al final és l'excusa, és l'eina per acabar parlant en paraules diferents o llenguatges diferents de la mateixa energia. Exacte. Origen. O sigui que al final la gràcia és que cadascú busqui el mètode que li ressoni, no? Amb la persona que li ressoni. Que li sigui còmode per poder fer aquesta presa de consciència, perquè al final el que volem és, no? Aplicar que la nostra vida tingui canvis a partir de prendre, no? Evolucionar i tal, al final és trobar el sentit de la vida. Exacte. Doncs aquesta és la part que tu ara estàs fent, no? Que també a les xarxes doncs, aviat també tindràs web, no? Sí, ara una pàgina web, aviat, jaumegarros.cat, allà ens trobarem. Molt bé. I tu a consciente.cat. Exacte, i consciente.cat, i a les xarxes també segueixo doncs, publicant contingut, sobretot ara últimament més focalitzat en el tema de l'energia i consciència crística, no? Aquestes ensenyances de Jesús més originals que també ens porten, no? a entendre què fem aquí, no? Què ens acompanya. Lligat també amb això, les cures egípcies sènies, tota la part d'imposició de mans, doncs, basat en aquests mètodes que els escenis contemporanis de Jesús doncs, també aplicaven al seu moment, i sempre acompanyat d'aquest entorn natural i tranquil que tenim aquí a Olius, no? A Consciència, doncs, per poder ajudar a aquesta presa de consciència i aquesta evolució personal de cadascú. I una mica aquesta és la situació. Molt bé. Doncs jo volia agrair, no? Doncs al Jaume que hagi volgut avui doncs, participar en aquest aniversari. Sí, clar, gràcies, i també per això, per veure que el projecte evoluciona i segueix endavant. Va seguint endavant i com sempre l'univers anirà disposant, no? I que al final doncs, que en llenguatges diferents estem parlant del mateix. Sí. I aquesta jo crec que és una de les gràcies i una de les virtuts, no? D'aquesta presa de consciència, que és que al final veus que amb diferents eines però tots anem en un camí, no? Cap a aquesta connexió de la nostra essència, cap a aquest origen i ajudant-nos. Molt bé. Doncs per molts anys. Gràcies i fins una propera entrega.